jo una miqueta. I he dit que enguany ha sigut un any molt emotiu, perquè veure a totes les dames i tot fa molta emoció, però quan van sortir els cavallers i els tres cavallerets, els dos i els tres, doncs, bueno, jo coneixia, si no físicament, però per famílies i això, i és que vaig estar, és veritat, no me'n dono pena, vaig estar plorant de pensar que tot el món pot compartir festes, que xics i xiques tots som igual, que teniu molt de companyerisme, suposo que us heu passat tots molt bé, i bueno, això és el que volia dir. I nosaltres farem pues, el festivalet, avui no serà un dia de tant de parlar, a veure si correm una miqueta, perquè tenim bastantes cançonetes, perquè avui és el primer dia que els xiquets més menudets fem com un examen de final de curs. Espero que sigui una bona nota, que per supost que sí. I ara sortiran ja els primers i es començarem. Això és la xuleta de les cançons, de parlar, no tinc cap xuleta jo. Me serveixo tot sola. En primer lloc, uns dels més jovenets els van a ballar i nosaltres tota la rondalla us anem a cantar i a tocar la bonita J3, una cançó super vinarosenca, super bonita i en la que dos xiques se barallen per un xic, ¿vale? Okay.